Yo diría que con dos cosas, que es el intercambio. Para mí ha sido súper interesante no solo ver trabajos de gente joven, sino tener la oportunidad de hablar con Marcel y de volver a verlos a través de su mirada, ¿no? De alguien que tienes 20 años, ¿no? Y que son trabajos hechos por gente joven, que, bueno, ponerlos en cuestión y analizarlos un poquito con gente joven es súper interesante también, y yo creo que los programadores de unos años más no tenemos a veces la oportunidad de contrastar miradas y percepciones con otras personas más jóvenes, por un lado, y luego por otro me parece fantástica la iniciativa porque yo creo que los perfiles de... Yo soy creadora y he acabado un poco como de rebote en la gestión y en la programación, quizá por falta de perfiles aquí en España que nos desarrollemos así ya, digamos, como profesionalmente desde el principio, ¿no? Acabamos, creo que muchos, como de rebote. Y de pronto una iniciativa que invita también a creadores como Iria, por ejemplo, ¿no? Que hablábamos ayer, que es artista y creadora, y de repente a entender todo el proceso y la parte del ecosistema desde otro lugar, ¿no? Como desde el lugar de los programadores, los curadores y la gestión, al principio de tu carrera creo que puede ser súper enriquecedor, aunque luego te quieras dedicar a la interpretación o a la creación, ¿no? Creo que te revela todo el paisaje y creo que es súper importante entender más allá de tu pequeño nicho donde tú estás trabajando. Neix la figura de programador o programadora com una persona que té cura de l'art en si, que es preocupa per allò que vol que aparegui al seu teatre, que observa els espectacles als quals acut i pensa, com ho veu amb uns ulls de jo vull oferir cert contingut que el meu públic no només gaudeixi, sinó que consideri que des del meu punt de vista pot influir o té una component que jo considero que és bona per al gènere o per aquesta cosa en particular que jo vull mostrar al meu teatre o aquest espectacle. Aleshores, més entendre la figura de programador o programadora com una persona que es preocupa pel panorama de les arts escèniques en general, més enllà com podria ser un empresari o una empresària que vol vendre un producte. Bueno, això és el que m'ha transmès molt parlar amb la Yara en aquest aspecte, per conèixer aquest cantó potser més humà que no coneixem o no es veu a simple vista. Simplement tu veus el programa d'un teatre i tens tal, i potser no et pares a pensar què hi ha darrere. Doncs jo sobretot em quedaria amb això. A mi m'ha sorprès molt la passió que engloba aquesta feina, que a vegades jo he vist des de la banda d'artista, sembla que tot hagi de ser cosa dels artistes, de voler tirar endavant, explicar històries, i realment sense tota aquesta feina dels programadors a darrere que també tenen passió per aquestes arts i que també els agrada, i veure com expliquen la seva feina i els seus projectes i com idear i pensar noves maneres perquè arribi tot a nous públics, és com, ostres, gràcies, és que és realment un treball conjunt i són artistes en el seu camp. Aleshores, poder compartir això i veure que és un treball d'equip i no com una persona seriosa que t'ha de contractar i que costa molt que t'escolti, si només és una persona que realment vol ajudar i vol fer arribar allò al seu públic. I veure-ho, desmitificar-me una mica això d'ostres, el programador és aquí d'insistir perquè... No, el programador és una persona que no només escull el que li agrada, sinó d'acord amb tot el context del teatre o del municipi o del festival o del que sigui. Jo crec que els programadors, sobretot, hi ha com una retroalimentació entre artistes, creadors, programadors, perquè s'ha de pensar que el programador també no només està intentant potser almenys des del meu punt de vista, acollir un projecte que potser agradi a tots, sinó que almenys des del Prat el que s'està intentant és agafar projectes que et moguin per dintre, que no sigui una cosa que sí, agradi a tothom. I jo crec que també està molt bé que, sobretot ara, el que s'està veient en molts municipis és que els programadors estan apostant ben fort per propostes que no siguin típiques, típic, teatre, música, sinó que van més enllà, que hi ha un missatge, un transfons, i que estan apostant per propostes joves també, que això em sembla molt interessant,
i que, bueno, que és una feinada i, com bé ha dit la Iria, són artistes en el seu camp perquè és molt complicat per l'ampli mercat que hi ha de creació i d'artistes, però bueno, jo crec que estan sortint bé i que és guai.